passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? La victòria de Joe Biden en les eleccions presidencials dels Estats Units d'Amèrica este mes de novembre de 2020 ha conmocionat al món. Les reaccions no s'han fet d'esperar i la que més ha donat que parlar és la de l'actual alcalde de la ciutat de València, Joan Ribó, en Twitter, afirmant que el govern de Biden s'ha copiat del País Valencià, fent referència a que també tindrà una vicepresidenta, comparant a la nova vicepresidenta dels Estats Units, Kamala Harris, en l'actual vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra. Este missatge ha causat desengany i rises a parts iguals, primerament per nomenar el territori País Valencià, denominació emparada dins de l'àmbit del nacionalisme català, i seguidament per afirmar que el govern dels Estats Units copia a València. Les reds s'han plagat de memes burlant-se del comentari, contestant-li com si fos un xiste o directament burlant-se del propi Joan Ribó, un succés que balla entre la gracieta i la prepotència, i que ha deixat en ridícul a l'alcalde del Cap i Casal i a tots els valencians. Si t'ha agradat este vídeo, dona-li m'agrada. Compartis-lo en tot el món, subscriu-te i activa la campaneta de les notificacions i comenta en el hashtag USA lo que opines sobre este succés. En la descripció del vídeo trobaràs els nostres altres canals, el contacte a les classes de valencià i l'enllaç al nostre Patreon. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!